i gràcies al, a la recerca que ha fet Joan Galcerà, doncs ens hi situarem, ens hi arribarem i sabrem unes quantes coses més de les que potser no sabíem de la presència catalana en terres americanes. És per mi doncs una satisfacció de poder presentar el Joan Galcerà, bon amic de terres capafontines, amb qui doncs hi tenim aquesta coincidència i una amistat creixent, que ens parlarà avui d'aquest Perú català que doncs ella ha pogut veure en primera mà i que ha investigat, ha intentat d'aprofundir-hi, i jo crec que el resultat és una recerca molt interessant. Joan Galcerà és nascut a Flix, a la Ribera d'Ebre, resident al Vallès Oriental des de fa 26 anys, i ell és una altra vegada enginyer. Per tant, tenim tarda d'enginyers, perquè és un altre enginyer, en aquest cas enginyer tècnic industrial per la Universitat Rovira i Virgili, i té un màster en administració d'empreses per la Universitat Ramon Llull. Ha treballat en multinacionals del sector elèctric, cosa que li ha permès de viatjar i de conèixer món. Apassionat per la història de Catalunya, allà on ha anat, ha buscat sempre d'entendre la idiosincràsia local de l'indret. I en un dels seus darrers viatges professionals com a enginyer, s'ha desplaçat fins al Perú. En aquest últim viatge a l'Amèrica del Sud, aquest darrer viatge li ha permès d'investigar la petjada catalana al Perú, que ara mateix tot seguit ens explicarà i esperem que sigui del vostre interès, que segur que ho serà. Endavant. L'Institut Nova Història, ara se sent bé, perfecte. Això s'ha mogut. D'acord, quina millor manera de començar parlant del Perú català mostrant el famós mapa del Domingo Teixeira, del portuguès Domingo Teixeira, on ja tenim posada la senyera al damunt del Perú. Per tant, és un luxe molt gran començar a parlar del Perú català quan ja ens posen la senyera al damunt. Per tant, és una referència molt sòlida. Hem de recordar que el Domingo Teixeira va fer aquest mapa just abans, o sigui, el 1573, just abans de que el reine de Portugal comencés a pertànyer a unir-se a la corona espanyola, de manera que ja no hagués sigut tan fàcil, diguéssim, fer un mapa com aquest, o almenys si s'haguessin enterat ja hagués sigut més difícil d'haver-lo conservat. Però clar, el bo que tenim aquí és que el Domingo Teixeira ens va posar Portugal, o millor dit, Catalunya, a la mateixa alçada que Portugal, és a dir, com a nació i com a estat. Portugal, ja sabem, va ser un gran estat, diguéssim, que es va dedicar al comerç internacional per via marítima, perquè la via terrestre cap a l'Àsia, quan va caure Constantinople, allò va quedar tancat. Per tant, s'havien d'obrir cap al mar. Els portuguesos van baixar cap a l'Àfrica, cap baix. Els catalans plus ultra van anar cap a Amèrica. Per tant, eren dos potències comercials molt grans. Els catalans, tot el que van fer al Mediterrani, que portaven segles comercialitzant, tenint, ja sabem el que havíem dit fins ara, els virreinats, els consolats, totes les flotes marítimes, etc., els bancs crediticis, etc., tota aquella maquinària que havia estat funcionant al Mediterrani, ara ho estàvem passant a Amèrica, o sigui, tal qual. Per què? Perquè no quedava un altre remei. És a dir, si volem que allò funcioni, comercialment funcioni, totes les posicions que estaven agafant Amèrica, doncs lògicament s'havia de treballar de la mateixa manera que es treballava en els altres punts. Sabem que el Mediterrani havia hagut fins a 78-80 consolats. Doncs al final, en tots els temps dels Àustries, s'hi va arribar fins a 200 consolats, és a dir, hem de comptar també els d'Amèrica. Amèrica havia consolats de mar, que és algo que quasi bé no s'ha parlat. Per tant, qui va anar
Amèrica va anar amb la senyera, per tant formava part del procés d'expansió de la corona catalana cap a Amèrica. Va anar gent, en principi, els capdavanters militars eren gent noble de la casa catalana, propera, que buscaven territori, buscaven allò que no havien tingut per herència, buscaven possessions, buscaven patrimoni, buscaven diners i fama, però darrere d'ells qui va anar? Darrere d'ells va anar molta gent que, per diferents motius, doncs, es veien forçats a marxar d'aquí d'Europa i van anar cap allà. Clar, qui volia anar tan a lluny? Era molt arriscat. Per tant, van anar gent que tenia la necessitat, uns per buscar la fama i patrimoni, i altres perquè tenien que fugir d'Europa. Bé, perquè eren jueus, perquè eren protestants, etc. Per tant, va anar molta gent de diferents nacionalitats i diferents religions, però sota la senyera catalana obeint un pla d'expansió coordinat i estructurat pel rei, diguéssim, que ens representava en aquell moment, Carles I. Per tant, podem dir que l'imperi català de Carles I tant estava a Europa com estava a Amèrica. Per tant, en aquesta conferència jo el que vull és parlar de l'organització virreinal. No puc aprofundir molt de cada cosa, lògicament, perquè el que pretenc és abarcar. L'organització virreinal, el Consolat de Mar, l'Armada del Mar del Sud, és molt important tot el tema de l'Armada, com treballaven, els bancs públics, que és una cosa que no ens han parlat mai, totes aquestes coses eren d'indiscutible marca catalana, com avui veurem. A més, aporto un testimoni de que el Francis Drake era Francesc Drac. Vull dir, ja s'havia parlat aquí en diferents ocasions aquesta possibilitat, però aportaré un testimoni més de que el famós pirata anglès Francis Drake era el Francesc Drac, un cognom ben català. Senyeres catalanes amb els vaixells que anaven allà, per dir, veurem, les senyeres al Perú. Proves escrites de que la senyera, en un moment donat de la història del Perú, va deixar de portar-se a... es va començar a prohibir els vaixells i van començar a forçar les ja banderes dels Habsburg, és a dir, l'aspa de Borgonya. O sigui, va haver una època, tot eren vaixells en senyeres, va haver una altra època que van dir s'ha acabat, ara ja aspes de Borgonya. També anava la cosa, a nivell comercial va ser un èxtasi comercial, realment es va començar tan pront com se va arribar a treballar el tema comercial, que també va anar que, lògicament, allí va fer cap tothom i quan la corona va passar de Carles I a Felip II, o sigui, el seu fill, va anar a ramblar ràpidament i a castellanitzar el tema, controlar-lo, perquè si no se li podia escapar fins al punt de perdre les colònies americanes. A més, parlarem del traspàs dels noms catalans cap als castellans. I veurem com la Inquisició doncs, comença a fer allí el seu paper. És a dir, el Felip II, en vez d'enviar una armada o enviar diguéssim, un cos armat per detindre o per controlar el tema, el que va fer va ser enviar la institució, el Tribunal de la Santa Inquisició, per anar diguéssim, arramblant, intentant controlar tot allò perquè inclús ells tenien el perill de perdre tota la colònia. En què m'he basat? M'he basat en fonts de primera mà del Tribunal de la Santa Inquisició, del Joan Toribio Medina, un prestigiós historiador i advocat de Xile, nom reconegut, força reconegut, té publicat diverses... Ell el que va fer va ser vindre a la península, va anar als arxius de Simancas, de Sevilla, etc., va recolectar informació, còpies, i va anar a Xile i va escriure diversos tomos sobre el Tribunal de la Sant Ofici. Per tant, són informacions que venen pròpiament directament d'arxius espanyols. Parlarem també del Tribunal del Consolat, que són molt importants, seria el Consolat de Mar. Parlarem dels bancs públics, parlarem de l'activitat literària a l'Amèrica Hispana i de la censura. És a dir, no puc parlar molt de cada cosa perquè hi ha molta profunditat, però intento abarcar una mica perquè veiéssim l'abast que tenia tot això. Del barri de Montserrat, que és aquí com va començar tot, si se'n recordeu, jo vaig participar al simposi del 17 de novembre de l'any passat, allà a Arenys, presentant, bueno, jo que havia estat allà en aquell moment, i em va cridar l'atenció que hagués al mateix moment que es fundava la ciutat de Lima, van aparèixer una sèrie de barris, primerament el barri on vivia la noblesa, o sigui, el famós carrer Major amb el palau virreinal, amb tots els nobles, els primers ocupants nobles, és a dir, és una
els carrers quadriculats, tal com marcava les regles, diguéssim, que es van crear ja en temps de Ferran II, el catòlic, i després ja van començar a néixer aquells barris, ja diguéssim, de colons, de gent que anava arribant i es anava instal·lant. I es va néixer també en aquell moment el barri de Montserrat, o sigui, molt primerenc dins del segle XVI. I després hi havia un tercer barri, que diem barri Os Altos, que és on se va començar, diguéssim, a créixer per aquell costat. Aquí veiem una foto que és emmurallada, crec que és de finals, va emmurallar la ciutat a finals del segle XVII per protegir-se dels pirates. Però aquests tres barris, o sigui, el barri que li diuen el Damero de Pizarro, perquè era el centre, i el barri de Montserrat i el barri Os Altos van ser els tres únics barris que van haver a la ciutat de Lima des del segle XVI fins a mitjans del segle XIX, que es van fer fora ja les muralles i es va créixer a l'exterior. Però vull dir, el barri de Montserrat va estar des del principi fins a aquests, fins a principis del segle XX, pràcticament era el principal barri on estava tota la vida econòmica, les fàbriques, la vida al carrer, diguéssim, on vivia la societat civil. Val. Què passava aquí? Jo el que explicava en aquella ponència que vaig fer de 10 minuts és que els virreis, quan arribaven a Lima, el primer que feien era passar la nit a l'església de Montserrat, a la Verge de Montserrat, venerant la Verge, on demà feien els grans juraments com a nous virreis al portal de Montserrat i després feien ja cap al Palau Virreinal i entraven ja, diguéssim, havien fet tots aquests conjuros, tots aquests juraments, però ja com a havent passat tota aquesta tradició de passar per l'església de Montserrat, etc, etc. És a dir, que el barri i l'església de Montserrat i la Verge de Montserrat tenien un protagonisme molt especial i això és el que va quedar l'atenció. Jo enumero aquí una llista de noms que es guarden avui en dia, que serien el canal o riu de Montserrat, el molí de Montserrat, si aneu per allí, alguna vegada trobareu el carrer de Montserrat, ells ja en diuen Montserrate, han afegit la E, la placeta de Montserrat, Porta de Montserrat, estació de tren de Montserrat, l'església de Montserrat i Sant Sebastià, la parròquia de Montserrat, comissaria de Montserrat i l'escola de nens de Montserrat i Sant Sebastià. Això és el que queda allí i és algo que hem de tindre en compte, que va ser un barri, diguéssim, que va néixer en un moment en què teòricament no hauria d'haver tanta, diguéssim, nom català, quan ja sabem que la història oficial diu que els catalans i els aragonesos precisament havien arribat en aquella època. Però curiosament, torno enrere, perquè dins del barri de Montserrat, que era aquesta zona d'aquí, havia el camí que anava cap al barri del Callao, cap al port del Callao, sortia aquí un camí, anava cap al port, i aquí hi havia un pont, que era el pont... Perdó? No es veu. Clar. Marca aquí. Aquí? No, a l'esquerra, aquest de l'esquerra. Aquí? Aquí, vale. Perdó. Perdó, això seria el barri de Montserrat, això seria el barri del Damero de Pizarro i això seria el nou barri de Barrios Altos, que estic dient. Aquí estava el camí que anava cap al port del Callao i aquí hi havia un pont que creuava, que era un antic pont dels Inques, i tot feia cap aquí al barri de Montserrat. Aquest pont el van fer fora i van crear un nou pont. Qui hi havia aquí controlant aquest pont? Doncs estava la església de Nostra Senyora dels Desemparats. Bé, una altra mostra. O sigui, això va ser un valencià, el Bartolomé Calafe, 1629, doncs va comprar aquests terrenys, uns terrenys que no devien ser gens barats, perquè estava en el lloc, jo diria, més estratègic de la ciutat, perquè era d'entrada i sortida, el lloc principal, i es va edificar l'església Nostra Senyora dels Desemparats i Sant Josep. Va estar aquí, aquesta església, va anar progressant, canviant. Hem de recordar que al Perú, tota aquella zona va de molts terratrèmols, per tant, les edificacions s'havien de refer perquè caien moltes vegades. Va anar canviant de fisomia. Al segle XIX tenim aquesta d'aquí i va anar, diguéssim, evolucionant. Clar, qui forçava que hagués aquest tipus de... Aquesta, que és la Nostra Senyora dels Desemparats aquí? Doncs hi havia un virrei, el conde de Lemos, i la virreina, doña Ana de Borja, que com a bona valenciana doncs donava culte aquí, no? És a dir, els valencians, dins de la nació catalana, van tindre molta força aquí en aquesta època, al segle XVII. Al segle XX, l'Església havia canviat de fisonomia. El 1921 el que van fer
el 1921 aquí, la foto és del 1921, bé, el 1939 el que va decidir el govern és tirar en terra tota l'església, tota l'església, el que van posar al damunt va ser una extensió dels jardins del Palau Reial que està justament al costat. O sigui, es va encarregar tota l'església als desemparats, tot a fora. Què van fer? 3 quilòmetres més enllà, ja fora quasi de la ciutat, van edificar aquest bodrio d'aquí, que seria la Iglesia Nova dels Desemparats i Sant Josep. Mireu si ha canviat d'estar aquí, en aquesta posició tan destacada i tan monumental, aquesta preciositat, diguéssim, d'estructura arquitectònica, anem evolucionant cap a un neoclàssic al segle XX i el 1939 fora i edifiquen, avui en dia, al segle XXI, el que tenim és això. Per tant, és... bé, doncs, realment una pena molt gran que tot això hagi anat desapareixent. El jueu Salima, clar, el que estàvem dient és que molta gent va tindre que marxar d'Europa cap allà i marxar amb la senyera. Es parlaven dels portuguesos, però no eren portuguesos, eren gent jueva que es feien passar per portuguesos i que es van establir al Perú, molts al barri de Montserrat i altres al port. Clar, eren portuguesos de nació hebrea, realment no eren portuguesos, bé, moltes vegades a la Wikipedia que els fan passar per nascuts a Lisboa, o Porto, etc., però no ho eren. Hem de tenir en compte que l'any 1590, o sigui, ja estava Felip II com a rei, hi havia ja una sinagoga, que en principi això, històricament, estava perseguit. Hi havia una sinagoga i ho va estar fins al 1635, és a dir, va estar més de 60 anys una sinagoga present al Perú. Els jueus allí eren molt potents en aquella època i tot i que estaven tots controlats, perquè se sabia que eren jueus, perquè molt que volguessin, diguéssim, amagats, se sabia qui eren, i clar, estaven tots, eren gent molt potent i que realment els van tolerar, per què? Perquè aportaven molt al comerç, i el que buscava en aquell moment Felip II era arroplegar diners. Per tant, abans de fer fora jueus i anar arroplegant, vas dedicar-se a altres prioritats, com ara explicarem. Hi havia una persona, un jueu molt important, que es deia Manuel Bautista Pérez. Ara parlarem d'ell. Manuel Bautista Pérez... El Manuel Bautista Pérez era un comerciant d'esclaus que ja es va fer ric a Europa, d'abans d'anar a Amèrica, que amb els seus germans ja traficava per Àfrica portant esclaus cap a Europa i cap a altres llocs. Va arribar al Perú i va ser la persona més important que havia en aquell moment a Lima. I a més van començar a comercialitzar per tota Amèrica. En seguida que van arribar, van començar des del port del Callao a moure vaixells amunt i avall i van ser gent que van fomentar moltíssim l'economia. Què va passar? Doncs, bueno, tanta economia havia, tants diners havien, que ràpidament, quan van poder, quan va tocar el moment, perquè això ho feien d'una manera, doncs, una mica arreglada, va haver un gran pogrom en aquest moment, que li diuen aquí, en aquest cas, la gran complicitat, i van agafar 63 jueus i 57 portuguesos de diferents nacionalitats, segurament, i els van fer un judici de la Inquisició i molts els van cremar vius. Inclús el mateix Manuel Bautista Pérez. Inclús aquí a Lima encara recordo un carrer que es diu el carrer Matajueus. D'acord? Vull dir, és algo que hi van ser, van tindre molta força, però en el seu moment, quan se va decidir, es van fer fora. Clar, aquesta gent també es parla, una forma que van tindre d'acusar va ser que també va jugar amb la monarquia holandesa, perquè havia el perill, això, Felip II i tota la gent des de Madrid, que en aquell moment ja estaven tots l'acord de Madrid, a principis del segle XVII, ja trobaven que havia un perill de que els colons criolls, ja començaven a ser criolls de Lima, es van fer tan poderosos que podien inclús vendre's, o sigui, podien pactar amb una altra corona i dir, escolta, aquest territori, sortim d'Espanya i ho regalem tot aquest territori a la monarquia holandesa o la monarquia anglesa, etc. Però clar, això, havia aquest perill i ràpidament van actuar. D'acord? Hi ha el nom del port que es diu El Callao,
que aquí ningú ha sentat càtedra. Quan he buscat l'origen del nom, no en diuen cap, diuen, bueno, podria ser portuguès, callau, acabat amb o, podria ser com una pedra redona d'aquestes de calar, però no té cap sentit. Per tant, com que no hi ha ningú que hagi sentat càtedra, podríem pensar també que l'haver jueus, el callau, pogués ser dels calls, dels primers calls que es van habitar a prop del port, o al mateix port, d'acord? Vivien uns a Lima i altres vivien al port. Per tant, el callau podria ser, és una conjectura, però com que ningú ha sentat càtedra, doncs donem peu en això. Bé, aquí tenim un carrer del segle XIX, 1866, que encara es diu en aquella època Calle de los Judíos. Tot això ja no es diu així avui en dia, però fixeu-vos, al final del segle XIX, quina riquesa de carrer hi havia, una riquesa arquitectònica fantàstica, en un munt de botiguetes. Això de les botiguetes també és curiós, després n'hi parlarem, però ja al segle XVII hi havia botigues, carrers amb botigues, però que eren ja obrador, tenien ja mostrador i tenien dependents. Això al segle XVII, molt abans del segle XVIII, que s'havia dit que era quan havien començat a França, inclús aquí a Catalunya, les primeres botiguetes. Clar, era un lloc tan ric que lògicament el comerç es va obrir molt ràpidament, i a principis del segle XVI i principis del segle XVII, doncs, com que no hi havia tantes restriccions com se van trobar després, va haver una expansió econòmica molt gran. Bé, si anem al primer llibre que estava treballant, que era el Tribunal de Sant Oficio de la Inquisició de Lima, que és un llibre publicat a finals del segle XIX, el tomo 1, pel Juan Toribio Medina, que és una persona prou respectada i prou reconeguda a Xile com a advocat, com a historiador, que va anar als arxius de la península de Simancas i de Sevilla a buscar informació de primera mà, ho va treballar, ho va publicar, i ens trobem que dins de tots els personatges que hi ha implicats amb l'Inquisició, tant com a disortats com a participants, vull dir, que formaven part de la mateixa estructura de l'Inquisició, hi ha molta gent que es diu Joan. Clar, els noms és important perquè no hi ha massa respecte amb els noms. Hi ha moments que posen Joan, hi ha moments que posen Juan, és a dir, però dins del llibre posen Joan. I allà on ha hagut Joan, doncs ho he respectat perquè d'alguna forma ho separen, no? Quan és Juan, quan és Juan. Si hi ha Joan, jo guardo el Joan. I està aquí descrit d'aquesta forma gent amb cognoms castellans, diferent origen, però en nom Joan. Per tant, hi havia un Joan de los Reyes, que era un mulat esclau, que va ser informador de la Santa Inquisició. Hi havia un Joan de Vargas, que era un clèric a l'església de Santa Anna. Hi havia un Joan de Saratxo, que era receptor del Sant Ofici. Hi havia un Joan Bautista, estranger, de Còrsega, natural del poble de Calvi. Un Joan León, arcabusser, serraller, natural del lloc anomenat Sant Jord, al Regne de França. Estava el mercedari Joan de Bustamante, estava Joana de Vera, el doctor Joan de la Roca, el licenciat Joan Pérez. Hi havia un capità anglès molt famós, que parlarem, Joan Oxnam o Oxnam, Joan Butler, també anglès, pilot de vaixell, el Joan de Medina, escrivà reial de Valladolid, Joan d'Urissar, natural de Budia, Guadalajara, Joan Serrano, natural de Jerez de la Frontera, Joan Ruiz, de Còrdoba, Joan de Camargo, pare franciscà. O sigui, tenim un llistat bastant llarguet que he volgut reflexar perquè crec que és interessant, perquè no són pocs. I a més tenen diferent origen, diferent nacionalitat, perquè veiem aquí que hi ha aquí gent de tot arreu. El segon tomo trobem el Joan de Salazar, Joan d'Espinosa, Aguacil Mayor, Joan Tello, Aguacil Mayor de Joan Espinosa, quan aquest no podia exercir, Joan de Acevedo, portuguès acusat de jueu, Joan de Mañozca, que aquest era inquisidor, va ser inquisidor a Mèxic i al Perú, l'Andrés Joan Gaitán, inquisidor al Perú, Joan Rodríguez de Silva, portuguès acusat de jueu, Joan Ramos de Rojas, un llogater de mules, acusat també de jueu, Joan de la Queva, mercader, Joan de Turgoyen, alcaide de les presons secretes de tortura, Joan Riesgo, ajudant de les presons secretes de tortura, aquests anaven junts, el Joan Castillo de Benavides, doncs era el notari de funcions per tortura, el Joan Belló, un funcionari acusat de cohecho, en aquest cas, Joan de Cadalso, funcionari col·laborador del tribunal, Joan de Soto, miner, Joana de Cabrera, dona de Joan Gutiérrez de Ulloa, germà de l'inquisidor Ulloa, aquest el van fer casar, o sigui, la Joana de Cabrera era filla d'un important empresari miner que es deia Amador Cabrera, tants diners va fer que d'alguna manera van arreglar el matrimoni amb el germà de l'inquisidor. En aquest cas es deia el gendre, diguéssim, el Joan Gutiérrez de Ulloa. Estava Sant Joan de Goiri,
el situen a Biscaya, doncs hi ha el Baltasar de Nogueras, un sabater a Panamà, i surt també el Joan Jufré, que va ser un explorador i primer batlle de Santiago de Xile. És a dir, a veure, hi ha un llistat que, perdoneu que l'he llegit tot, però és que crec que val la pena veure que almenys el nom, si fos en portuguès, seria Joao. Si fos en castellà seria en Juan, però és que posen Joan. I clar, si n'hi ha un o dos, no en faríem cas, però és que n'hi ha molts, no? I això és el que em crida l'atenció i ho he volgut posar. Això està accessible a internet, aquests tomos, i es poden visualitzar. De fet, he escrit un article que surt cada un a quin número estan i a quin número de pàgina. D'alguna manera es pot, qui vulgui, consultar-ho. És a dir, és una informació que crida l'atenció. A més, hi ha els canvis de noms que he dit abans. O sigui, hi ha gent, com aquest cas, diu el Diego Hernández Herrador, natural de Trujillo, Espanya, que per otro nombre se llamava Joan García. O sigui, un Joan García que en un moment donat li canvien a Diego Hernández. Diu que estuvo preso por haber dicho delante de muchas personas que no era pecado tener cópula carnal con una negra. O sigui, per això mateix el van castigar. I bueno, pues, aquest senyor, Joan García del Castillo, li van canviar a Diego Hernández. Hi ha el Joan Medrano, que per otro nombre se llamava l'ingrato Joan de María. O sigui, diu Joan de María, en un moment donat passes a Joan de Medrano. O sigui, els canvis de noms van ser constants en aquella època. I això pues, va crear molta confusió, doncs, perquè al final dius, bueno, poden ser d'origen català, però com que després ja els veus en castellanitzats, dius, i perds una mica, diguéssim, el fil, no? Més coses. Trobem aquí el mateix llibre que hi ha tota una sèrie de noms de personatges anglesos, però que consten com uns noms que no semblen anglesos en absolut. I això és un text tret d'aquest llibre. Diu, després parlem dels pirates Hawkins i Drake, que a més són molt, molt habituals dins de les cròniques de conquesta d'aquelles èpoques, ja explicarem després, parlar dels pirates, del Hawkins i Drake, que tenien molta presència allí. Diu, després de la derrota i prisió de Ricarte Aquines, que el fan passar com a Richard Hawkins, o sigui, Richard Hawkins diu, té un nom que dins de la història, que aquí, de la història espanyola, entre cometes, diu que es digui Ricarte Aquines, i d'alguno de sus compañeros que havia entrado en el Mar del Sur a finales de 1594 por don Beltrán de Castro. Parte de ellos fueron enviados a las galeras de Cartagena, pero se llevó a Lima a 13, los cuales en 5 de diciembre de ese mismo año fueron metidos en cárceles secretas porque las informaciones constó que eran herejes y como tales habían robado a muchos españoles. Estos eran Joan Elix, de edad de 44 años, natural de Plymouth, eso es Inglaterra, Enrique Green, entre paréntesis Green, Nicolás Hans, flamenco, Joan Ullen, Elix Harley, Enrique Chefre, Ricarte de Avis, que és un cognom prou conegut a portuguès, que el fan passar per Davis, de 46 anys, herrero, casado i con hijos de Londres, Cristóbal Palar, irlandès, Tomás Reid, Guillermo Lee Lake, Guillermo Bríes, Francisco Cornieles, flamenco, Hugh Carnix, diu Joan Toqué, que era el Tucker. El Tucker era el Joan Toqué, o sigui, un o l'altre, és a dir, noms anglesos en noms catalans, o molt que d'anglesos no tenien res. Realment és una informació que ens estan donant de que realment no saps com agarrar-ho això. És a dir, qui era realment el Hawkins? Era Ricardo d'Aquines? Tots aquests que el Joan Toqué era el Tucker, el fan passar per Tucker. Això és algo realment curiós, que és el que s'estan explicant. Jo tinc la meva teoria, la compartiré al final. També tenim un testimoni clar de que el Francesc Drac és el Francis Drake, el famós pirata Francis Drake. Jo sé que companys d'aquí, d'Institut de Nova Història, ja havien fet la conjectura de que el Francis Drake doncs, podia vindre del Francesc Drac, no? dels germans Drac de Menorca, em sembla, o de Mallorca, perdó. D'acord. Diu, són tres pàrrafs que he agafat. Diu, en este tiempo, pocos días antes que el dicho inquisidor Prado, aquest inquisidor Prado, que es diu Juan Ruiz de Prado, era el canonge de Tarragona. Diu, llegase a esta ciudad, perquè aquest senyor el van agafar com a supervisor d'inquisidors, o sigui, tenia l'inquisidor oficial i després de tant en tant enviant un supervisor a veure si l'inquisidor feia bé la feina. I aquest van enviar el canonge de Tarragona. Diu que havien salido d'Inglaterra, si ho sabia, que havien salido d'Inglaterra ciertos navíos i s'entendia que venien a esta mar del sur. I a la misma sazón trujeron presos al santo oficio a dos ingleses que havien prendido en la ciudad de Buenos Aires.
que venían de un navío se perdieron en el río de la Plata, uno de los cuales se llamaba Juan Drac, primo del capitán Francisco Drac, y el otro Ricarte Conania, hombre señalado y versado en la navegación. Según text, diu, Juan Drac, también inglés, o sigui, Juan Drac no té nom d'inglès, però diu, Juan Drac, también inglés, primo del célebre Sir Francis Drake, tal cual, de 22 años de edad, quien preso en idénticas circunstancias al anterior, dijo que le pesaba mucho haber sido luterano, por lo cual fue condenado solo a 3 años de reclusión con prohibición de ausentarse de Lima bajo pena de relapso. O sigui, era el cosí del famós Francis Drake, que era el pirata més buscat per la corona espanyola, i resulta que simplement l'agafen i el fiquen en reclusió 3 anys. Potser no era Francis Drake, potser era un pirata pels espanyols, després a partir de Felip II capdavant, però potser al segle XVI, a final del segle XVI i principi del segle XVII, havia pogut ser una persona amb connivència amb aquells catalans que podien haver allí perquè d'alguna manera també podia ser d'origen o de religió protestant, com s'havia conjeturat al seu moment, hi havia una certa connivència. Per tant, per uns és un pirata i per altres era un comerciant més que venia per allí i doncs d'alguna manera podia haver una certa connivència. Hi ha un tercer pàrraf que parla del Miramontes, que després parlarem, un poeta diguéssim, que va escriure molt sobre crònica de conquesta, i escriu en un dels seus textos, diu, Drake serà el dragón, o sigui, del drac, no? És com dir, Drake no és anglès, Drake és català. Hi ha del Miramontes, que després parlarem, hi ha tota una sèrie de literatura que com va passar aquí al segle XV, segle XVI, principis del segle XVII, doncs va haver tota una literatura que va engrescar, va enriquir tota una crònica, diguéssim, d'aventures, de grans personatges que explicaven doncs, grans èpiques. Per tant, hi he vist parlar, diguéssim, d'alguna manera, en certa ironia per amagar certes informacions. Doncs en aquest cas, Drake serà el dragón. Ho podem interpretar com Drake no era anglès, Drake era català. Estem veient, i és curiós, que el primer inquisidor que va enviar Felip II al Perú, precisament era de nació catalana, era de Castelló. Parla aquí de Cervantes Cerezuela, fill de Bartolomé Cerezuela i de Maria Giral, d'Orpesa, Castelló. La Inquisició va arribar a 1569. El Felip II va arribar a rei, bueno, com va morir seu pare, 1556-57, va a Madrid, capital de la corona, 1561, i en 1569 va arribar la Inquisició a Lima, o al Perú en general, d'acord? Fins a 1820, que va ser quan se van independitzar. Per tant, Cerezuela, que tant està escrit amb C com en C trencada, doncs va ser el primer inquisidor, també és curiós que sigui de nació catalana. Què va passar? Què va fer aquest home? Quina era la idea? Per això abans dia dic, bueno, és que hi havia jueus, però van tardar una mica a reaccionar contra els jueus. És clar, els jueus portaven diners, movint el comerç i d'alguna forma podien ser útils. Però quina va ser la primera prioritat? La primera prioritat que va tindre Felip II i tota la maquinària de la Inquisició que va enviar va ser eliminar, borrar tota la presència dels primers conqueridors que van haver, el Francisco Pizarro, Diego de Almagro, tots aquests famosos, que aquí podem interpretar com a nobles catalans, que després n'hi parlarem, però que d'alguna manera, pel que tot el que va passar, van voler, diguéssim, eliminar i embargar totes les riqueses que havien guanyat per ser els primers que van arribar, que van aconseguir la primera or, la primera plata, totes les seues, diguéssim, posicions i privilegis d'encomendadores, perquè es van posar com a encomendadores allà en plan feudal, amb els seus criats treballant gratis, etc. Vivien molt bé. Doncs el que va fer aquest home, el servant de Cerezuela, va ser anar a Parnells. I el que van fer, de forma molt covarda, quan això estem parlant ja de finals del segle XVI, ja estava mort Pizarro, Almagro, tots aquests, va ser anar per una descendent del Pizarro, que era una noia de 22 anys que es deia Maria Pizarro. Aquesta noia la van acusar de pràctiques d'exorció, és a dir, tant se val. El que van fer va ser detindre-la, van anar per ella, li van fer tot tipus de males passades i al final aquesta noia va morir.
va morir i bueno, doncs va ser enterrada al convent de la Mercè, on estava, com, estava diguéssim, vinculada a la seva família. Vull dir, es va encarregar. Però per què? Per què es va encarregar? Perquè la seva família, el seu pare, que era filla de Martín Pizarro i Catalina Cermeño, diu, alcanzó una posició social destacada, pues fue encomendero en Guatamanga i alguacil mayor i alcalde de Lima en diverses oportunitats. O sigui, un home que havia pujat molt. Per tant, això, el que van fer va ser, bueno, pues anem a diguéssim, borrar tot això. El que van fer va ser anar-los arramblant i havia que imponer l'autoritat real a les díscoles descendientes de los conquistadores, encomenderos i primeros pobladores. O sigui, els primeros pobladores, que al final va arribar, dic, els jueus, els protestants, a tot, també tots a poc a poc van anar passant pels sedars. O sigui, va haver un abans, va haver un després, va haver una aquella presència primera catalana on es van dedicar al comerç, després a partir de Felip II el que va fer va ser anar borrant tot el que el seu pare havia permès. D'acord? Per tant, el que van fer és a tota la descendència d'aquestes primeres cases anar-los eliminant de la primera fila dels seus privilegis. D'acord? La María Pizarro diu, en cuanto a María Pizarro, ella fue víctima de algunas de las importantes alteraciones sociales que se estaban produciendo en la sociedad peruana. La joven simboliza la extinción de la sociedad que estructuraron los conquistadores. Lo que ocurre con su familia es muy significativo. Su padre, miembro de la generación de los Cajamarca, ya no está. Y sus bienes e influencias se han diluido. Las hijas y su madre viven con estrechez de los restos de la riqueza paterna y ni siquiera disponen de los recursos para un matrimonio conveniente. Ya representan muy poco. O sigui, ja se'ls han carregat. Què passa? El Gonzalo Pizarro, un germà del Francisco, va ser l'encomendador que va liderar la lluita de comendadores, la rebel·lió de comendadores contra el virrei. El virrei el van acabar matant, militarment van fer les seues batalletes, van guanyar els comendadores, van agafar el virrei, li van tallar el coll i van veure des de Madrid doncs, que no podien fer res, militarment no podien fer res. Per tant, la manera de fer amb tot allò era, no militarment, però a través de la Inquisició, a través de la Inquisició poder arribar més enllà. Per tant, doncs, tota aquesta primera diguéssim, bandada de gent que va anar, els nobles que van arribar, i de poc a poc els jueus, després els protestants, etc., van anar sent substituïts demogràficament per ja gent castellana que va anar venint després, no abans, després. D'acord? Bé, es tractava, no?, de Felip II començava a collar un futur molt diferent a que el seu pare havia permès un imperi que passava ja de mans cap a Castella. Bueno, potser va molt... està corrent molt el temps. Parlarem del Consolat de Mar de Lima. Això és important perquè igual estàvem dient que igual que el Consolat va existir al tot l'imperi català, diguéssim, del Mediterrani, doncs també a Amèrica. Per tant, hi havia un tribunal del consolat que havia d'estar posat allí i això es va reclamar ja des dels catalans que estaven presents a Sevilla, al port de Sevilla, que reclamaven ja la presència d'òrgans per poder regular perquè hi havia la caça de contratació, però no eren eficients. Per tant, els comercials catalans que estaven a Sevilla ja demanaven un tribunal a Sevilla i tan just se va ficar allí ja van vindre els de Lima a demanar el mateix. Per tant, havia... d'alguna manera s'havia de concatenar tots els consolats i tot l'engranatge comercial per tot arreu. Per tant, a Lima va néixer el Tribunal del Consolat de Mar ja a principis del segle XVII. On va néixer? Doncs va néixer al convent dels Mercedaris. És a dir, a diferència d'aquí a Catalunya, que el Consolat de Mar doncs, formava part de la política d'expansió del rei i que havia, era una, al final, una institució civil on havia un cònsol major, doncs aquí es volia el mateix, però ja a partir de Felip II, Felip III, quan se va començar tot això, doncs ja no es va permetre aquesta societat civil tan potent que havia hagut a Catalunya. El que es va buscar és que si hi hagués algo semblant, que no es digués exactament Consolat de Mar, i li van dir Tribunal del Consolado de Lima, però no diuen del Consolado de què, del Tribunal del Consolado. I el qui manés ja no seria un cònsol major, una persona de la societat civil potent, sinó seria un prior. Prior, és a dir, els mercaders, l'ordre dels mercaders realment, més que una ordre religiosa, el que va ser realment va ser substituir el que aquí a Catalunya es feia com a societat civil. Va fer de societat civil amagada d'alguna forma dins de l'ordre dels mercedaris, igual que els dominics, igual que els franciscans. O sigui, el que havia era el rei, la noblesa,
els militars i de cap manera havia d'haver societat civil. Per tant, tota aquella feina qui la fa? Doncs se feia d'amagat a través de les ordres religioses. I els mercedaris, que van néixer aquí a Barcelona i que realment van acompanyar, van néixer al segle XIII amb el Jaume I i que van anar acompanyant al llarg de tots els anys a tots els reis, van arribar, van ser els primers que van arribar al Perú, van acompanyar els primers que van arribar, els primers militars, que, perquè fixeu-vos que els portuguesos mai han parlat dels conqueridors portuguesos, i això que van anar a molts països. Mai s'han parlat dels conqueridors anglesos, mai s'han parlat dels conqueridors francesos, però dels conqueridors espanyols sí. Per què els espanyols tenen conqueridors? Doncs al final hi ha una literatura que ha ajudat a que potenciar aquest tipus de, diguéssim, d'emblema de conqueridor, però en realitat ni els portuguesos ni els anglesos van ser conqueridors. Per què no? Doncs perquè tot això era molt difícil de guanyar militarment. Els mercedaris el que van ser autèntics negociadors que van saber pactar de forma molt intel·ligent amb totes les tribus d'allí, van aprendre el seu idioma, es van interessar per saber quin és, com treballen, què és el que tenen de bo, van saber pactar amb tothom per anar quedant-se, que lògicament el que volien és quedar, per tant no van complir el que van pactar, perquè per això anaven a ocupar amb mala intenció, però no va ser tant a base de batalles militars, va ser més a base de negociacions directes. I aquí l'ordre dels mercedaris va ser clau, i després explicarem. Per tant, el Tribunal del Consolat de Lima es va implantar a Lima, però no va néixer tant com a totes les funcions que feien, que aquí, diguéssim, que era molt àmplia, sinó bàsicament se referia a, bueno, anem a, solament amb l'excusa de tractar els seus temes judicials de, bueno, pues, que tenien els comercials de litigis entre ells. Era com una mena de litigadors, però no per fer gaire cosa més, però la realitat sí que van fer molta cosa més. Intentaré anar més ràpid perquè si no no arribaré al final. Foren 76 mercaders que es van reunir al convent de la Mercè a Lima i que ho van demanar. Per tant, el tema de la Mercè és cabdal. El tema de la Mercè és cabdal, d'acord? I van ser 76 mercaders. D'on eren aquests mercaders? Eren castellans? Eren extremenys? No ho crec, de cap de les maneres. Al final, Felip II, a base diguéssim, d'insistir, va tindre que acceptar-ho tot perquè el que volia era diners. Estan arruïnats, era finals del segle XVI, havien tingut tres bancarrotes i necessitava diners urgentment. Per tant, fer el que haguéssiu de fer, però vull diners. D'acord, com triaven aquest consulat? Hi havia unes ordenances, val, d'acord. Com se triaven, diguéssim, els 30 cònsols, i aquests 30 cònsols després havien de triar el prior? Diem pels 30 cònsols, diu, han de ser hombres de negocios, mercaderes, casados o viudos, o de 20 y 25 años arriba, y tener casa de por sí en esta ciudad, y no han de ser extranjeros de los reinos de España, y se entiende no ser los de la corona de Aragón, ni escribanos ni criados de otras personas ni letrados. És a dir, si fossin pocs, no caldria posar-ho, no? Però si ho posen, si diuen, y se entiende no ser los de la corona de Aragón, vol dir que n'hi havia uns quants, no? N'hi havia potser uns quants molts. Perquè si no, no caldria posar-ho. Bé, sortien aquests 30 cònsols i aquests 30 cònsols triant el prior. Ah, però el prior dient que no sigui estranger de los reinos de Castilla, és a dir, havia de ser castellà, ja no podia ser d'Aragón, ¿vale? Ni català, molt menys, no es pronunciava la paraula català per res. Per tant, el prior havia de ser castellà. I aquest prior castellà era el que aquí a Catalunya i al Mediterrani tenien com a cònsol de mar. Però era una societat, era un personatge civil tan potent que allà no es va voler i es va posar a través d'un prior dins de l'ordre dels mercedaris principalment. Per tant, era així això. És a dir, per això l'Antonio P. Jovés, que és el que abans no ho he dit, aquest llibre que estem parlant, aquest llibre d'aquí, el Tribunal del Consolat de Mar, el Consolat de Lima, l'autor, el P. Jovés, que és peruà, és un catedràtic, un home molt reconegut, que ha escrit aquest llibre l'any 2019 i és algo completament nou, i és algo que ha impactat dins la societat de Lima perquè ni ho coneixien, quasi bé no s'ha parlat mai del Consolat de Mar. Vull dir, res de res de res. I per això ell, el P. Jovés, diu, José Antonio P. Jovés, diu, claro, és que no, és normal que si uns havien de ser castellans i els altres sol podia ser castellà el que fos el prior, per això havia tants canvis de noms. La gent catalana o d'origen nació catalana s'havien de castellanitzar ràpid si volien optar a pujar una mica dins de l'escala social. D'acord?
Aprofito per dir que la caràtula aquesta del llibre, això d'aquí, ho explica el mateix Pejovès, diu, és igual que les ordenances del Consolat de Mar de Barcelona. O sigui, és la mateixa caràtula. Aquesta, això d'aquí, és exactament la mateixa caràtula. D'acord? És el Consolat de Mar. Ara, això sí, la referència per Neig, i ho explica el mateix Pejovès, no era el Consolat de Mar de Barcelona, era el Consolat de Burgos. Home, el Consolat de Burgos i de Sevilla. I més avant van considerar el Consolat de Bilbao. Res més. Clar, aprofito per dir, però a la pràctica es dediquen a la feina gremial, a la judicial, tributari i duaner. O sigui, feien tota la feina que en realitat feia el Consolat de Mar realment a Catalunya. Per tant, era la mateixa feina amagada d'una altra manera. ¿Vale? Què va passar? Que al final el virreinat diu, el paper desempeñado por el consulado dentro de la vida del virreinato fue considerable, hasta el extremo de rebasar el ámbito puramente mercantil y extenderse al político, perquè realment va ser l'autèntic poder polític de Perú. O sigui, el virreinat, com ara explicarem, no va tindre poder, va tindre molt poc poder. A més, molt poca demografia, no tenien capacitat per poder, diguéssim, gestionar. Els que sabien gestionar eren la gent que ho havia fet sempre perquè portaven segles comercialitzant i estan treballant en institucions que estaven reglades i que eren, diguéssim, el pa de cada dia. Per tant, havia uns acords que ara explicarem. Escric això perquè es vegi clarament el resum de tot el que estem dient. Diu, Rodríguez Vicente, dice, apunta, una parte de las fabulosas sumas que gastó la corona en sus guerras europeas salió de las arcas del comercio limeño, mediante el sistema de donativos, ventas de juros y préstamos voluntarios o forzosos. Diu, reintegrados estos últimos por el soberano, o sigui, el juro, reintegrados estos últimos por el soberano, que es el rey, la mayoría de las veces en juros que fueron desvalorizándose rápidamente hasta llegar a la categoría de papel mojado, o sigui, que no pagaven, no tornaven els diners. Tu paga i després jo t'acabaré... No, però no ho feien mai. Diu, el consulado, por su parte, procuró sacar el mejor partido posible a la situación, logrando para el comercio privilegios y mercedes a cambio de sus aportaciones monetarias. Què és això? És el que estem dient. Vale, d'acord, no ens tornes el que t'estem dient donant com a préstamos, diners, etc. Però ens estàs donant, però a canvi d'uns dinerets a part, ens està donant tot plena llibertat per fer el que volem. Al final el que van tindre és una gran autonomia de fer i desfer i van ser l'autèntic òrgan de govern del Perú, el consulat. El consulat, eh? No parlen del virrei. El virrei era qui teòricament més manava, era el representant de la monarquia, però no tenia aquest poder tal com ho expliquen, sinó que l'autèntic govern pel dia a dia era el consulat, el Consolat de Mar, jo li dic Consolat de Mar. Per tant, què feien? El consolat signava els assientos o contractes d'avaria. Què era això? Era per a la flota de l'Atlàntic. Havien de lligar la flota de l'Atlàntic i la flota del nord, la flota del sud, que era la que anava del Perú fins al Panamà, tierra firme, i del Panamà fins a Europa, que és la flota del nord. Havien de pagar ells, al final, el que en diuen el contracte d'avaria, els seguros i la flota de suport perquè no anessin les naus comercials soles. Això feia ho havien de fer ells. Ho havien de fer ells perquè el rei realment no ho feia. La monarquia no pagava els seus serveis. Recollia impostos. A més, finançava la corona en grans quantitats, de manera que això obligava a mantenir un procurador a la cort de Madrid per fer-se valdre i aconseguir retorns, perquè si no, res de res. I tot i això, tampoc ho feien. Diu, finançaven les obres civils, com per exemple la construcció de la ciutat de Panamà, per exemple, després de l'atac de Morgan. Condicionaven els vaixells mercants per fer front als pirates, o sigui, s'encarregaven de la seva pròpia defensa perquè no ho feia la monarquia. Diu, reclutaven i formaven les tripulacions, així com les milícies, per a la protecció a terra. On estava l'exèrcit espanyol? No hi havia exèrcit? Van sufragar la construcció de la muralla de Lima per la seva seguretat en temps del virrei Melchor de Navarra i Rocafull. També van establir tot el servei de correus, tant l'interior com el marítim. Tot el servei de correus ho portava el Consolat de Mar de Lima. A més de satisfer els capricis dels virreis de torn, no? Això s'havia de fer sempre. Com veiem, el Consolat era l'autèntic òrgan de govern crioll, virreinat,
Això volia dir que era tota Sud-amèrica, o sigui, el virreinat, abans hi havia el virreinat de Nova Espanya, que era Mèxic, que tota la part nord, i el virreinat del Perú, que tota Sud-amèrica, de Panamà cap baix. En aquell moment encara, al segle XVI-XVII, no havia el virreinat de la Nova Plata, del sud i de Nova Granada, per tant, abarcava tot el sud. O sigui, era molt poder concentrat a Lima, que Lima era una ciutat que si anava tanta gent i hi havia tanta gresca era, perquè bàsicament, a part del comerç que movien, era una fàbrica de plata, d'allà saben les mines de plata de Potosí, i el que feien era moure, acunyaven monedes de plata i això va anar per tot el món. Per tant, era un lloc important i era un lloc on el rei sobretot volia conservar, però que li costava moltíssim perquè no tenia diners, no sabien com la monarquia generar un sistema de recull d'impostos perquè realment poguessin ser sufragats i poder portar un imperi. Però com que això no ho saben fer perquè no tenen mentalitat comercial, doncs arriba un punt que ho deixava fer tot al consulat de mar perquè s'ho fessin ells i a canvi doneu-me alguna cosa perquè vagi fent. És això, eh? Però hi ha un tema trist aquí també, és que tants diners tenien a Lima, diu que el paper més trist que aquests mercaders criolls també van ser els principals finançadors de la corona hispànica en la guerra contra Portugal i de la mateixa Catalunya en 1640. O sigui, els segadors, tot el que va haver els segadors aquí, els comerciants de Lima van posar diners, no dic voluntàriament, i segurament aquí van ser forçats a posar diners, d'acord? Hi havia també molta extorsió. Però diners pagats a les tropes que van vindre aquí, del conde Duque de Olivares, etc., doncs diners que venien de Lima. Diu, hay dos factores claves que permitieron a los mercaderes de Lima jugar un papel decisivo. Diu, un, el crédito. És molt important. Aquí el que havia, i ara en parlarem dels bancs, és bancs crediticis. A Castella el que havia eren bancs, dic bancs, però eren llocs de dipòsits de diners. Dipòsits de diners, tu volies guardar uns dinerets, doncs els guardaven, però res de crèdit, perquè allò era usura. I l'usura no estava permesa. Per tant, però els bancs catalans sí que es dediquen al creditici. I gràcies a aquesta estructura que es va arribar allí a Lima, que està ja acreditada allí i funcionant, doncs els mercaders van arribar a muntar unes estructures, diguéssim, comercials que arribaven fins a Amèrica pel seu compte, no els hi va dir ningú, i se n'anaven cap a Àsia. És a dir, el fet de que haguessin vaixells que anessin a Àsia, del famós galeón de Manila, que anava a Acapulco, etc., cap a la península, però clar, necessitaven plata que havia d'arribar de Lima. Per tant, això és el que sufragava i finançava la flota del Pacífic i la flota de l'Atlàntic. Per tant, aquests bancs crediticis van ser claus perquè això funcionés. I l'altra cosa que va ser fort, a part dels bancs crediticis, van ser que van participar de tota la política. O sigui, realment els mercaders, perquè en diuen mercaders, realment no anomenen ni el tribunal, diuen els mercaderes de Lima. D'acord? Bueno, intento... No sé si vaig bé de temps, vaig molt malament, i em queda molt. Precisament el virrei, el Melchor Navarro i Rocafull, bueno, no romeno més cosa d'aquí perquè si no doncs se'm passarà el temps, però se quedava parat el mateix virrei de el que feien els comercials i que ell no controlava. Diu el virrei Navarro i Rocafull, que també he conegut com el duque de la Palata, escrivia en su memoria oficial: el comercio del Perú se compone de todo género de personas y estados. Diu, sin exceptuar religioso ni monja. Casi un siglo antes observaba el judío portugués. Diu, hay mercaderes de Lima que tienen 1 millón de hacienda, muchos 500.000 pesos, muchísimos, o sea, de estos ricos pocos tienen tienda, envían sus dineros a emplear a España, a México y otras partes, y algunos tienen trato con la gran China. Es decir, que ni tan solo sabía que era de China. Si era de China, no era porque la corona española humana era, porque formaba parte de una estructura mercantil, que dius, anem a expandir-nos cap allà, no? No, i anàvem perquè els comercials de Lima en un moment donat decidien, pel seu compte, anar. Per tant, era iniciativa pròpia. D'acord? Clar, la preocupació d'Espanya era el control del mar, no tenien. Qui dominava la flota eren els comerciants de Lima. I on se fabricava? Quines drassanes? Doncs principalment se fabricava a Guayaquil. A Guayaquil, a Ecuador, és on se fabricava, on hi havia les principals drassanes, s'ho dissenyaven ells, s'ho fabricaven ells i utilitzaven la flota mercantil per ells. I d'aquí traien uns diners i pagaven a la corona. I la corona volia més, però no... Al final hi havia una connivència que ara explicarem. Bé, hi ha tantes coses. Veus fins quin punt de ridiculesa arribava la corona espanyola que en un moment donat va tindre que destituir a un virrei
que ho estava fent bé, estava recollint més diners que mai, però el van tindre que destituir perquè els mercaders de Lima van protestar. Diu, el resultat fue que la Corte en Madrid decidió destituir por primera vez a un virrey en el Perú, aunque este hubiese aumentado las rentas reales, solo por evitar que el comercio de Lima dejara de colaborar con la monarquía. Què vol dir això? Dejar de col·laborar, però no eren súbdits. No havien de ser súbdits, no? Vull dir, se suposa que tots els que anaven a Amèrica sortien dels ports andalusos, de Sevilla, Cádiz, etc., que se sabia qui pujava, portaven un control, però clar, no, sembla que no tinguin cap control. Val. Fins quin punt s'havia arribat, dic que diu, és que això parlem d'Arica, que és una ciutat també com Lima, d'allí del Perú, que està en, bueno, pues a tope de comerç. Diu, la alicaída economía peninsular, que tenía serios problemas para acceder al dinero, diu, en este contexto de apremios financieros, se vendieron a los mercaderes limeños títulos de caballeros de la Orden de Santiago, de Calatrava, de Alcántara, lo que tú quieras. Oye, ¿qué quieres? ¿Qué te ve de gusto? O sigui, és com dir, avui en dia es dona el príncipe d'Astúries a qualsevol que es vulgui una mica ficar a la butxaca, no? Doncs en aquella època, escolta, què vols? Vols ser de l'Orden de Santiago? Dóna'm uns dinerets i et faig de l'Orden de Santiago. O sigui, s'havia arribat a aquest punt d'intentar, de dir, escolta, fes-te dels meus i així m'hi puc rascar alguna cosa. Això vol dir que no tenien control. Diu, el activo comercio de la Zoque, plata y una diversidad de mercancías suntuarias como espadas de Toledo, tejidos de Nápoles, pinturas y lienzos de Roma, diamantes de Arabia y loza de China y pimienta de las Molucas. És a dir, com pot ser això? O sigui, realment havia una quantitat de comerç bestial que lògicament això no està... ni era iniciativa de la corona espanyola ni estava controlada. Aquí hi havia un pulmó i un cor independent, autònom, que havia nascut al segle XVI per a una iniciativa que venia ja d'enrere del temps de Carles I, que malgrat que anés castellanitzant, seguia quedant allí un pòsit d'arrel catalana, absolutament autònoma i amb mentalitat comercial, i que la corona no va poder de cap manera controlar ni molt menys. Solament petites parts, com ara veurem. D'acord? Ara això sí, beneficiava sempre a uns quants comercials, o sigui, no a tots, a uns quants, els que eren més aprofitats eren els que traien més, altres no tant. O sigui, era una mica allò de dir, a veure qui es fa més amic dels que et poden donar. Fixem sempre que estem parlant de la caixa, Caixa Real d'Arica, o sigui, el concepte caixa existia a Amèrica. El Pejovès, al final, aquest llibre, et fa, encara que parles del Consolat de Burgos, sí que és veritat que t'acaba reconeixent la real catalana. Diu, el reino d'Aragón i també en sus ciudades mediterráneas, i anomenen Barcelona i València, són les que catalitzaron la institució a l'Atlàntica Corona de Castilla i luego a l'Amèrica Espanyola. És a dir, està clar que el consolat va arribar a Sevilla, allí es van establir a Sevilla, tot el que sortia de Sevilla havia sigut un traspàs, una arribada de mateix logística allí, i pues, allò va acabar anant a Amèrica. Per tant, això està claríssim i està reconegut, encara que ho diguin, en la boca petita. Clar, l'obra de la Mercè és important, l'obra de la Mercè, que estic dient. Clar, aquí tenim l'obra de la Mercè, l'església, que ja hi és, al carrer principal, als anys 19, dels anys 20, reconstruccions que havien fet, etc. No em vull entretindre aquí, si no, no acabaré. I aquí hi ha una portada que es conserva cara de l'antiga universitat. Això va existir a Sevilla, va existir aquí a Lima. Què és la Universitat de la Mercè? Era la Universitat Mercedària. Aquí era el centre gremial. Era el que aquí a Catalunya tenia la lonja nostra, la lonja de mar, que és on s'anava a fer tot, el gremi, etc. Doncs allí era la Universitat Mercedària, feia aquest paper. D'acord? Era aquí. Hi havia l'església, el convent que hem vist aquí, l'església que es consta com a basílica de la Mercè, la Universitat Mercedària, i hi havia al segle XVI un convent de monges mercedàries que van tancar en seguida. Van tancar en seguida al segle XVI, al poc d'obrir, i es va tornar a obrir al segle XIX, a finals del segle XIX. Per qui? Per una catalana, una altra vegada. Una senyora de la Lutgarga, Mas i Mateu, que era de Gràcia, en aquell moment era un poble, anava a dir el barri de Gràcia, però en aquell moment era un poble, ho va refundar. Ho va refundar on? Al mateix lloc on es va fundar al segle XIII l'Orde Mercedària masculina, al mateix lloc de sempre, a Barcelona. O sigui, ja teníem la Basílica de la Mercè, encara hi és avui en dia,
La Universitat Mercè d'Ària, que ja està tancat, ja està quasi bé en runes, i encara hi és avui en dia aquesta imatge real, aprofitant l'antiga, l'antic convent, avui en dia encara funciona, de Mercè d'Ària, que són femenines monges, d'acord? Encara hi és. Per tant, els mercedaris no solament van participar des del principi amb el pacte amb els locals per poder anar introduint-se allí, sinó que, i després anar jugant amb la corona espanyola, a veure com ho fem per anar sobrevivint i vivint bé, sinó que també van participar en el moment que es van cansar de la independència i van ajudar als independentistes. De fet, el fill d'un dels últims virreis, que va ser el virrei Amat, Amat i Junyent, va ser un dels capdills, diguéssim, de la independència, el fill del virrei Amat. Escric, o sigui, llegeixo així, diu, bueno, jo vaig estar al Perú fa l'any passat i vaig fer aquestes fotos. La Verge de la Mercè és la patrona de les armes del Perú. Del Perú, de les armes, però de les armes republicanes, o sigui, del Perú independent. I diu, en medio de las ansias por la independencia del Perú, fueron mucho las expresiones de misericordia de nuestra Santísima Madre de la Merced, con las huestes independentistas. No ho llegeixo tot perquè seria molt llarg, però que veiéssiu que la Mercè va estar al principi liderant l'entrada i pactant amb els natius, i va estar al final la independència quan van decidir marxar, quan van dir ja no ens interessa Espanya. O sigui, el poder el tenien els mercedaris, a través, diguéssim, dels comerciants, o que eren d'alguna manera tots mateixos. Parlem dels bancs. La Margarita Suárez, en un altre llibre molt interessant, una senyora que és catedràtica de la Universitat de Londres, va escriure el llibre Desafíos Transatlánticos, publicat l'any 2006. Els bancs, clar, va haver bancs des de l'any 1593 a 1640, 7 bancs. Bancs, en principi, bancs públics. Però van durar molt poc, van durar molt poc. Per què? Perquè feien tanta feina que en seguida van anar per neig i van dir, cuidado, que això se'ns escape. D'acord? Eren bancs públics, però que van acabar sent bancs privats, perquè un banc públic vol dir que el mateix, diguéssim, govern o mateix estament públic te dona suport, no? Si falla, jo et cobreixo. No, la corona mai va voler cobrir res, per tant, s'havien de fiar amb els mateixos altres mercaders que posaven diners. Al final, aquests bancs públics funcionaven com a bancs privats, d'acord? Què feien? Bueno, finançar gran part de les inversions a les mines de Potosí, inversions d'infraestructures al virreinat, concedien préstec a les transaccions marítimes, bueno, les flotes, etc. És a dir, van estar recaptant impostos pel virrei i es van, fins al 1639, i després ho va continuar el Consolat de Mar de Mina. És a dir, bueno, d'alguna manera van fer molta feina mentre es van durar. Què va passar? Els van anar arruïnant, els van anar fotent a tots, els van posar a la presó, els van posar unes finances molt grans per sortir de la presó i al final van tindre que marxar. Poso un cas, dels 7 que hi ha reconeguts, de 6 no se'n sap res, bueno, sí, perdó, de 6 se'ls posen com a noms castellans, són castellans, extremenys i tal, i hi ha un que no en diuen res, o sigui, de tots saben alguna cosa i un no en diuen res, que és el Joan Vidal. I del Joan Vidal tenia un banc que del 1597 a 1613, vull dir, va durar molt poc, 16 anys, i va fer fallida, va fer fallida. Diu, argumentó, quan el van agafar, el van ficar a la presó, ja l'havien fet allí una sèrie d'acusacions, diu, argumentó que era una persona segura i abonada i que la quantitat de plata que quedava en su tienda no era mucha. Además, el funcionamiento de su tienda sería por tiempo limitado, pues pretendía alzar tienda e irse a los reinos de España. Quan diuen els reinos d'Espanya vol dir que no era castellà, Diu, però igualment li fue impuesta una fiança de 50.000 pesos. O sigui, primer la ruïnen, el foten a la presó, li fan pagar una finança a ell i a tots els fiadors que tots eren mercaders. D'aquesta forma s'ho han carregat tot. D'acord? Tenim precisament la litografia de la seva casa a Lima, que es conserva aquí, bueno, es va fer Carlos Millas Batres a Barcelona l'any 72, es va registrar. Per tant, era una casa renaixentista, ja es veu, amb les seues vitrines, etc., de fusta, del segle XVII. D'acord? Era el Joan Vidal. Home, com a cognom, no ho ficaran mai que és català, però com a cognom podria ser català, no? Bé, un petit resum dels bancs que diu la Margarita Suárez, diu, mientras España sufría una profunda crisis, los territorios americanos, especialmente México y Perú, fueron capaces de diversificar sus economías
y avanzar cierto grado de autonomía en su relación con la península. Fueron varios los síntomas de la fragilidad de España en América. La mayor parte de las ganancias del tráfico atlántico recayeron en manos de franceses, ingleses, holandeses y mercaderes americanos. Una fracción importante de los ingresos estatales se retuvo en el espacio virreinal y la burocracia dio síntomas de ineficiencia y, finalmente, milicias y no un ejército regular se encargaron de la defensa del territorio. ¿Por qué entonces se mantuvo el nexo colonial? De un probable respuesta es que España delegó funciones y compartió poder con las élites criollas. Así el nexo colonial se mantuvo en el siglo XVII, fue debido a la debilidad de la corona que permitió que las élites virreinales participaran crecientemente del poder y de la riqueza americana. O sigui, la corona, doncs, si no pactava, no controlava res, d'acord? Buah, pues això és un fracàs. Bueno, no puc parlar massa més perquè veig que ja me falta temps. Parlo d'aquí, diu, bastava una contribució pecuniària perquè el rei permitiese que sus leyes fueran burlades. O sigui, al final estem parlant de que havia una, diguéssim, uns pactes colonials i a partir d'unes, diguéssim, aportacions pecuniàries, que són diners, o sigui, no com a impostos, sinó com a dinerets que et posin directament a la butxaca, doncs, escolta, fes el que vulguis, ¿vale? Però porta'm uns dinerets i jo et deixo fer. Però al final tot això ha de rodar, d'acord? Bé, no puc parlar massa, perquè em falta temps, llàstima. Parlaria de capitulacions del Francisco Pizarro, perquè ho presenté com una societat de bienes. O sigui, una societat de bienes vol dir que el Francisco Pizarro va anar de Panamà, que estava de Panamà, a la península, a pactar amb el rei Carlos I unes capitulacions com havia fet el Colom per dir, bueno, jo ara si vaig a Lima, vaig a Perú i m'encarrego tot això, ho descobreixo, jo vull la meva part i vull ser aquí, bueno, pues, quedant totes aquestes coses, no? Bueno, va anar, li van concedir, però tot això s'ho va encarregar igual que el Colom, d'acord? No em puc entretindre. Parlaríem de l'Armada del Sur, que també va ser finançada per la mateixa, Consolat de Mar, però aquí tenim les banderes catalanes d'aquella primera flota que va arribar, d'aquelles primeres flotes que van arribar al port del Callao. Aquí podem veure les banderes verticals, d'acord? Són barres, és difícil dir si eren roges, si eren negres, perquè lògicament en blanc i negre no es pot saber. Però he trobat aquesta foto, que ho he tret d'una presentació de YouTube, per tant no ho tinc per paper, d'acord? Però aquí estan. I una de les proves de que realment, bueno, aquí es va sortir al seu temps una foto, hi ha d'alguns companys de l'Institut de Nova Història que havien aportat aquesta foto on se veu aquestes barres, no? Per tant, la senyera ja hi era i estava clara i definida. Aquí és el que vull llegir, perquè aquí s'explicava una persona que protestava de que l'havien pres els diners, que l'acusaven d'heretge, i que hi ha un testimoni que vull llegir. Diu, así mismo, el susodicho, y acabo, y persistiendo en las dichas amenazas con el ánimo de intención dañada que tenía con el dicho señor virrey y con las dichas justicias, tratando con cierta persona, bueno, un rollet, diu, le dijo que bien podía tomar cierta capellanía que él tenía, porque cierto él se había de ir a Castilla, aunque bien aviados iremos a España, los que ahora vamos, porque nuestros predecesores que han ido antes de ahora solían llevar barras y tejuelas. I los que ahora vamos llevaremos nuevas de Alemania. Això què vol dir? Hasta aquell moment, barras y tejuelas. He buscat la paraula tejuelas, de quina forma es podia interpretar. Ho interpreto com unes vetes de roba. Per tant, eren barres i tejuelas, que eren la senyera. No puc interpretar-ho d'una altra manera, si ha hagut una altra idea. Diu, i a partir d'aquell moment s'acabava de portar els peixets la senyera i es començava a portar les aspes de Borgonya, d'acord? Vull dir, és una prova escrita de que era així, perquè a més fos una catalanada molt gran. Diu, aunque bien aviados, iremos a España los que ahora vamos. Bien aviados és una catalanada molt gran, ¿vale? Jo ho defenso així, d'acord? Perdoneu que vaig molt ràpid ara, no m'entretinc més, però aquí teniu tota la presentació que suposo que es guardarà. Ella diu, tanto el pueblo castellano como sus reyes tenían una marcada mentalidad terrestre, per tant, no era una potència naval, ni molt menys. D'acord? No vull entrar aquí, vaig passant. El Joan de Segarra, Casaus i Peralta va ser artiller almirall de la flota de la Mar del Sud, Joan Segarra i Casaus, Peralta,
Tenim aquí tota la seva genealogia, però el que em viu entretindre és els canvis de noms, de Segarra passa a Segarra amb Z, de Casaus acaba sent de les Cases, una altra prova d'allò de Casaus i de les Cases, doncs efectivament aquí hi ha una prova escrita, Romaní que acaba sent Romani i de Soler, Solier. No llegeixes tot això, aquí tenim una part de la genealogia, veiem aquí que el Pedro de Segarra Casaus, que era un descendent, venia de les Cases, de Casaus, de Casaus i de Casaus. O sigui, de les Cases i de Casaus va canviant, però originalment, lògicament, és de Casaus. Per part de mare, ja tenim un de les Cases aquí, tenim un Arnau Segarra aquí, etc. Jo crec que les arrels catalanes, tant per part catalana de pare com de mare, és clar, d'acord? Bueno, per què passava això? Passava això perquè al final el que van fer ja a principis del segle XVII és buscar que els criolls no es poguessin casar entre ells, per diluir la catalanitat o la possible catalanitat que havia de jueus, de protestants, etc., obligant a que tota la gent que venia de la península, els criolls se casessin amb dones castellanes. S'havien de castellanitzar, casar amb dones castellanes. Van portar dones castellanes per casar amb els colons d'allí, perquè així d'aquesta forma quedava diluït, diguéssim, els cognoms, quedaven diluïts, tot, exactament. No, espereu, ara acabo. No parlo de la literatura, tenim aquí la literatura, parlem de l'Armada del Sud, etc. Tota la literatura que tenim, del Jerónimo de Cabrera, que posa aquí el general Cabrera, que va ser el descobridor i fundador de la ciutat de Córdoba de l'Argentina, que posa i diu, uno de sus objetivos era dar una salida a la mar del nord. I ho posa en català, o sigui, el Jerónimo Luis de Cabrera posa una sortida. Busqué una sortida a mar i ho posen en català, la Mar del Nord. Bé, hi ha molta cosa, perdoneu. Joan, em sembla que ja hem exhaurit el temps. Sí. Tindrem oportunitat de llegir el teu article al web de l'Institut Nova Història. Creiem que és un tema que realment amb la teva recerca ha donat molt de resultat. Ens ha interessat molt tot el que ens has explicat, noves notícies de la presència catalana al Perú. I per tant, doncs, em sembla que et mereixes un bon aplaudiment i un agraïment molt, molt fort. Sí.